En Alcoyanos por el Mundo seguim explorant llocs guapets i llocs interessants. Estem en Chauen, Chauen, que moltíssima gent en Sidi Bouzaïd, en Túnez, li agrada el tema de les façanes estes blaves. Imagineu-vos en la cala a Portichols i Sant Eraren i totes estes, eh? Allí en Jàbia, de que n'hi ha una ciutat sencera així sí, en Marruecos, Marroc, en Marroc, completament blava. Pues mira, vinguin tota la tropa així, mira. Vespa Club Alcoi. Sí, senyor. Jo un tret gràcies, cerca el gràcies. Vale, vale, gràcies. Informació interessant que estan compartint amb vosaltres, perquè clar, han vist les càmeres d'Alcoyanos por el Mundo i han dit, precís, precís, tenim que dir així quatre corretes al xaval este, eh? I és que portem més de mitja hora, tio, portem més de mitja hora pegant voltes per així i això no s'acaba, eh? És tremendo, tio. Chauen. N'hi ha turisme de molt de tipus, turisme internacional, algun espanyol l'hem vist, sobretot, també molt turisme nacional, però és que portem prou de rato, eh? Averiguant. En Alcoyanos por el Mundo. A la dreta, portem a Musta, així, de jefe de filas. Perdón. Ara mos tocarà pujar un pau a la costera, a veure què tal. Hola, què tal? Alcoyanos por el Mundo, con conexión Extremeños por el Mundo. Mira, que fan així, col·legues. Clar, la gent diu, estos tenen que ser importants, tio. És que duem una càmera ja, la GoPro nova, la última. La última, la Rambla de Chauen, diuen, per així darrere. Diu el gran Musta, de Don Benito. Mira, mira tota la gent que venim, mira quina tropa. Està per ahí darrere Nonín, l'ideòlogo de tot això, perquè vos recorde, queridos míos alcoyanos, que havem arribat fins ací en Vespa, en Vespa, sí, sí, en Vespa. Uf, arrens una pujadeta, ací va fer una entrada tremenda, eh? Dia 22 d'abril, era, era, era. Però cap a baix, nosaltres estem pujant. La farmàcia té la lluna en vez de cruces. Ja veus, tio. La farmàcia té la lluna, en compte la creu, eh? Mira quin ambientillo tenim per ací. En Chauen. Mira, mira. Això és com el carrer Sant Nicolau, però... però a lo grande és el carrer Sant Nicolau el dia de la glòria. Tu, mira. A veure una vista frontal. Hi ha la farmàcia. Clinc, clinc, clinc. Farmàcia. No, hombre, la farmàcia. Farmàcia? Para farmàcia. Ah, esta, esta, esta. Ahí, para farmàcia. Claro que sí. Escolta, pues... era pijama. Oh, pijames, tío. Claro, es que yo me he dado un pijama de estiu, menos mal, porque así fue una calor. A ver. A veure el nostre guia, perquè nosaltres som molt valents. S'han vingut per ací de comando. Gallegos por el Mundo, també tenim ahí. Gallegos por el Mundo, gente de Don Benito por el Mundo. Perdidos por el Mundo. Musta por el Mundo. Musta. Mira, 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 tu. Escolta, pues mira, despedim connexió en falso directo des de Chauen, al nord de Marroc. Estem explorant així tota la zona de la Medina i de més. Musta. I estem a la plaça de Chauen d'Utahmam. Se'ls diu plata d'Utahmam, que és la rambla de tota el poble, i com es diu el poble o el casco antic, eh? Que estic parlant una miquita, el teu. En valencià i català. Parla el col·lega. L'heu sentit o què? El gran Musta. Que grande, tio, que grande. Esto es para Alcoyanos por el Mundo, que és un blog. Una abraçada molt forta per tots, eh? Mira el tio. Imagina-t'ho, si Musta pot parlar valencià, així tothom pot parlar valencià, claro que sí. Gràcies, Musta. El tio ahir fent l'esforç de parlar en valencià. Salam aleikum. Salam aleikum, ara en àrab. Despedimos conexión, ladies and gentlemen. Increïble, unbelievable.